Hola, què tal? Benvinguts una setmana més, avui en companyia de l'Anna Comet. Gràcies per acompanyar-nos. Una tarda una mica complicada, eh? Sí, una mica tapadota. Avui fa una mica tapadota, però bueno. Bé, per començar, Anna, com estàs de la lesió? Perquè portes ja uns dies... Sí, s'ha allargat una mica. La veritat és que bé, estic molt animada. Ara ja m'han donat l'alta definitiva, diguéssim. Sí que he estat entrenant, és a dir, no he parat d'entrenar des de que vaig tenir la lesió, però, clar, sense córrer, he estat entrenant només en bicicleta, piscina, molt de gimnàs, i ara ja sí que puc dir que tinc l'alta definitiva i ja estic encarant la temporada. Diguem que la pandèmia, en aquest sentit, potser t'ha anat una mica a la banda per poder-te recuperar bé? Bueno, no del tot, la veritat és que no, perquè nosaltres a nivell nacional, internacional, a nivell professional sí que estem competint, i justament aquest cap de setmana passat m'he saltat la primera prova, una prova molt important a nivell internacional, i que per mi era important per diversos factors, però bueno... Ara el més important és recuperar aquesta lesió, perquè al final, per més que intentis competir, si no estàs bé, ara mateix el nivell està molt, molt alt, i o estàs al 100% o és impossible. No ha trencat gens, diguem, en general, el calendari de proves? Algunes s'han suspès, evidentment. Mira, sobretot va ser una debacle molt gran els mesos de mitjans de març, abril, maig i juny. Sobretot, va ser, a més, com que aquí ens van tancar a casa, els nostres entrenaments bueno, van canviar totalment, havíem d'entrenar dins de casa, amb màquines, això va generar moltes lesions a molts esportistes. A partir de juliol, agost, setembre, la cosa a nivell nacional i internacional es va revifar, es van fer alguns campionats internacionals importants, algun campionat d'Espanya. Crec que l'octubre va tornar a haver-hi una davallada i el novembre i desembre va tornar... Va tornar. Sí. I llavors, aquest inici d'any, les proves importants s'estan mantenint i el que sí que algunes han fet és passar a la tardor. Però n'hi ha algunes que s'estan mantenint i jo crec que a partir d'abril-maig la cosa estarà ja bastant, bastant estable. És la sensació que tinc jo. Ets entrenadora, ets periodista, ets mare, ets traductora... Hiperactiva. Com es combina tot plegat? No, la veritat... Amb competició, perquè, sí. Clar, el que diem, competeixes a nivell internacional. Sí, la veritat és que, mira, fa uns anys enrere era molt estressant la meva vida i des de que sóc mare he aconseguit trobar un equilibri important. Sembla com estrany, no?, perquè dius, ostres, un membre més a casa, de qui n'ets absolutament responsable, però potser aquesta... La prioritat de tenir un fill m'ha fet doncs, relativitzar la resta de coses i trobar una mica d'equilibri. Això fa que, com dius, soc atleta, entreno gent i tinc la part de periodisme i amb el meu home tenim una empresa també, però he aconseguit trobar doncs, uns horaris per tot, descansar bé, poder fer bé les feines que faig i sí que és cert que ara estic dedicant moltes hores del meu dia a el que és entrenar. Per tant, estic dedicant més ara el que és la part meva professional com a atleta, la resta de coses les mantinc, perquè, és a dir, com a atleta algun dia se m'acabarà i a mi escriure m'agrada molt, entrenar la gent m'agrada molt i ho vull mantenir per un futur, però sí que és cert que ara estic dedicant moltes hores a entrenar i a descansar i a competir, i això fa que pugui dur una vida relativament tranquil·la. Vas començar molt jove, si mirem retrospectivament enrere, vares néixer a Girona, vares viure a Andorra, vares viure a França, has passat pel món de l'esquí. Quan fas memòria de tot això i ara ets aquí, com ho valores? Mira, a vegades li comento al meu home, que és amb qui més en parlo, perquè no en parlo massa amb massa gent, no perquè no m'agradi, simplement perquè no, bueno, tampoc en tinc la necessitat. Ho visc una mica com dues vides separades. La meva vida de, diguéssim, fins que vaig deixar de competir amb esquí, i la d'ara. Potser perquè se separen molt en el temps, potser perquè és gent molt diferent, ambients molt diferents... Les dues vides m'agraden molt, estic molt orgullosa de tot el que vaig tenir de joveneta, la professionalització amb l'esquí, haver pogut estar tant temps fora de casa, aprendre a viure sola des dels 13 anys, i jo crec que això m'ha fet qui sóc a dia d'avui, i n'estic molt contenta i molt orgullosa, però sí que és cert que
Ostres, és com que em queda tan lluny que ho visc com dues vides diferents i ara estic visquent una vida que m'omple moltíssim. Em fa molt feliç, m'agrada el que faig, m'agrada amb qui m'he convertit i la veritat és que contenta, evidentment, hi ha cosetes, com tothom té coses, no? Però no em puc queixar. Per tant, el pla de competició, si tot torna a la normalitat, com molt bé deies, t'has saltat la primera prova, però que la intenció és ja seguir el calendari, no? Absolutament, sí, sí, en tinc moltes ganes. Ara jo acabo de fer 38 anys, és una bona edat per al meu esport. Sí que és cert que em vaig fent gran, però encara jo crec que em queden 4-5 anys molt bons a nivell professional, que tinc ganes d'explotar-los, si el cos aguanta i en tinc ganes, perquè sí que és cert que és dur a nivell físic, és dur a nivell psicològic, però m'agrada i ho disfruto. Per tant, mentre a nivell econòmic em segueixin recolzant i jo en tingui ganes, la idea és seguir uns anys més. Amb un nivell exigent, no? M'imagino. Sí, sí, a mi sincerament m'agrada competir a un nivell alt, no m'agrada gaire competir a nivells baixos. Jo potser quan sigui més gran ho faré per divertir-me, perquè competir m'agrada, però l'exigència de l'alt rendiment m'apassiona, m'agrada molt, ja no tant per competir amb l'altra gent, no? Sinó amb mi mateixa, veure com reacciona el cos, aprens moltes coses de tu mateix, tant a nivell alimentari com a nivell fisiològic, fa que et coneguis molt, fins a on pots arribar, bueno, és una cosa que m'agrada i m'apassiona, per tant, bueno. En quin camp és el que et notes més còmode? Fins a marató, és a dir, fins als 40 quilòmetres, 42 quilòmetres és una bona distància per mi, però haig de reconèixer que també sóc una persona, com que vinc del món de l'esquí, que el món de l'esquí, és a dir, necessita un cos molt explosiu, suposo que el meu cos té memòria i segueixo sent molt explosiva. Per tant, en proves curtes també m'hi trobo còmode i tot i que és més terreny de gent més jove, no em van malament del tot. Deies que encara et queden 3 o 4 anys per competir a nivell... Vaja, per competir, sí. Has posat la mirada més enllà un cop diguis, bueno, això ho hem acabat, a banda de seguir entrenant i segurament corrent igual, que això no es deixa mai. No. Com vols enfocar el teu futur, diguem, professional? Sí, jo crec que a mi el periodisme m'agrada molt. Ara, mira, justament estic acabant un nou llibre, que si tot va bé l'entregaré d'aquí poc i hauria de sortir a finals d'any, si no canvien els tempos. El periodisme més d'opinió i així m'agrada moltíssim i m'agradaria dedicar-hi bastant més temps del que hi puc dedicar ara. El tema d'entrenar gent m'agrada molt també i llavors una mica el que et comentava, amb el meu home tenim una empresa que ens dediquem a portar hàbits saludables a les empreses, que una mica aquesta és la idea de sostén familiar per un futur. Per tant, m'agradaria anar cap aquí. I el que no acabem de tenir clar és si augmentarem la família o no. El que sí que està clar és que mentre jo vulgui competir a aquest nivell, és complicat aportar-hi un membre més, perquè amb un ens ho podem combinar molt bé, però amb dos jo crec que la cosa ja canvia. Molt bé. En l'àmbit del futbol, la canalla pugen ràpidament. No sé si en el món de l'atletisme hi veus futur. Si hi ha mainada que puja aficionada a la pràctica de l'atletisme. Sí, sí, jo crec que sí. I ara nosaltres, per exemple, ens vam enganxar a l'atletisme de muntanya ja d'adults, de grans. Ara estan havent-hi escoles de nanos molt petitons que ja estan encarats a això. I hi ha un planter i una afició molt bonica. El que sí que tinc clar és que no sé si... És a dir, jo no obligaré en Gil a fer un esport així. Sí que tinc ganes que trobi una passió, algo que l'apassioni, si és la música, si és la pintura, si és l'esport, el que sigui. Però a mi m'agradaria que trobés algo que l'apassioni, perquè a mi m'ha omplert molt la vida. El que sigui. Evidentment, nosaltres fem esport, ell ens veu fent esport, veu una persona en bicicleta, diu papa, mama, veu una persona corrent, diu papa o mama, i ell ho ha viscut des de petit i suposo que això influeix. Però moltes vegades em diuen, el teu fill correrà? Doncs no ho sé, no en tinc ni idea. Si vol tocar la guitarra, l'aniré a escoltar quan toca la guitarra. Parlant dels hàbits alimenticis que deies abans, formes part de la Gasol Foundation, aquesta lluita contra l'obesitat infantil dels germans Gasol. Explica'ns una mica
el projecte? Mira, això és un projecte... Aquest any tenia ganes de vincular la meva temporada esportiva a un projecte social, no? Perquè al final els esportistes una mica, per definició, som egoistes. Entrenem, competim per nosaltres. I jo crec que l'esportista té una funció molt important a la societat, que és la de portar valors. Llavors, mirant una mica a veure quins projectes em podia sentir còmode o em podien atraure, vaig trobar la Gasol Foundation i, ostres, m'hi vaig posar en contacte i de seguida em van obrir les portes perquè, bueno, una mica els valors que padrina aquesta fundació són els valors de qualsevol esportista, no? Alimentació saludable, activitat física, gestió del descans i la gestió emocional. Per tant, són uns valors que compartim molt, és algo que a mi sempre m'ha preocupat i des de que sóc mare, molt més, la veritat. I ara, a més que el Pau Gasol ha tornat aquí a Barcelona, doncs encara va més bé, no? Segurament els esportistes, sobretot d'elit, aquests esportistes importants, s'hi haurien d'involucrar més. I jo crec que encara falta aquesta cultura en aquest país, no? Que, si més no, jo fins i tot crec que els clubs mateixos hi hauria d'haver alguna part en el contracte. A veure, tots tenen la seva fundació, però la van fent anar amb molta gent, no? I ells, no, involucrar-se i... Seria un altre... Jo crec que sí, una mica és el que et deia. Jo sempre he pensat que els esportistes, és que som egoistes, perquè si et pares a pensar, és a dir, un metge cura gent, un mestre ensenya o educa la societat. Bueno, no, tothom té moltes funcions i l'esportista al final ho fa per un mateix. Llavors, si crec que el valor que tenim és aportar valors, no? Valors de l'esforç, de superar-se, d'ajudar, etc. Doncs, ostres, si ho tenim a l'abast i a més som una mica que la gent ens escolta o la gent ens segueix, doncs aprofitem-ho. No, de ben segur que us fa més cas, eh? Sobretot sí, teniu més veu i arriba més, no? I malauradament la paraula valors la fem servir molt sovint, però costa que els fem a la pràctica. Però bé, jo diria que de mica en mica, no? Mica en mica, aconseguint. Mica en mica. Molt bé, doncs Anna, escolta'm, no sé si tens algun altre projecte en aquest sentit. No, la veritat és que no... Ja en tens ben prou, sí, en tot sí, això. Sí, sí, sí. El que estic intentant des de fa un temps és intentar no abarcar més del compte i el que faig, fer-ho bé. Ah, per cert, volia profunditzar amb el llibre. El llibre, sí? Quina temàtica? El llibre va sobre embaràs, esport i maternitat i esport. És un llibre molt íntim, on explico les meves vivències des de lo més íntim meu per simplement intentar fer veure a la gent, a la societat i a les dones que estan embarassades o que tenen ganes de tenir un fill, que no perquè estiguem embarassades se'ns acaba fer esport, se'ns acaba viure, se'ns acaba la nostra professió, no? Que tot és compaginable i que ben informades doncs podem tirar endavant diferents coses. D'alguna manera els hi expliques el que tu has viscut? Tal qual, així de clar. Tal qual. Sí, sí. Doncs molt bé, havia passat per alt aquesta part. Doncs Anna, escolta, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Molta sort en la teva carrera aquesta esportiva i en les altres també. Gràcies a vosaltres. Molt bé, i nosaltres tornarem la setmana que ve amb un nou protagonista. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.